Aquesta és la primera edició de les Jornades de la Joventut que organitzem des de la Joventut Comunista i aquest any consta d'un torneig de futbol, un dinar popular i uns concerts a la nit. Està emmarcada dins de la dinàmica que segueix el Campament de la Joventut a nivell estatal. L'objectiu de la realització d'aquesta jornada és fomentar un ambient de companyerisme en un espai dirigit cap al jovent d'extracció obrera i popular, fomentant un oci alternatiu al que ens ofereix i ens incita el sistema capitalista. Davant el procés de mercantilització, que també afecta l'esport, dificultant cada cop més l'accés al jovent de classe treballadora, des de la Joventut Comunista veiem la necessitat d'impulsar un esport per la classe obrera.